Com esteu? Cap de setmana en temps força insegur. Aquest dissabte els núvols seran més abundants que no pas les clarianes i el risc de ruixats s'ha de concentrar sobretot a les comarques costaneres i prelitorals, especialment a les del centre i sud, també en sectors de la Catalunya central o més esporàdicament en àmbits de muntanya. Tots seran ruixats poc abundants i que han de durar poca estona en general. No esperem precipitacions especialment continuades. De cara al vespre nit, aquests ruixats també arribarien a les comarques de Girona i de cara a diumenge el que esperem són xàfecs més dispersos en comarques del Pirineu, Prepirineu, Catalunya central, interior, sobretot al migdia i a la tarda. Més clarianes, en canvi, diumenge a la costa. Dilluns pot ser un dia amb pluges una mica més extenses, afectarien més indrets i a la tarda podria haver-hi, més a més, algunes tempestes localment fortes a l'interior. Pel que fa a temperatures, aquest cap de setmana no variaran molt. Sí que esperem que les baixin lleugerament al migdia, però no d'una forma especialment destacable. Acabem aquí, com sempre, a un parell de les vostres fotos.